Hola a tots i totes, com esteu? Tenia moltes ganes de tornar a gravar vlogs. Us he de confessar que he tingut una mica de dilema a aquest curs perquè jo no sé si recordeu que l'últim vlog que veu veure, em fa la feta que era l'últim, jo ja us explicava que m'havia mudat amb la meva parella i que ara doncs fèiem molta vida junts. I llavors em passa que moltes coses que jo feia en solitari i que gravava i us ensenyava, ara doncs les faig acompanyada i estic amb una persona que a les xarxes socials doncs no vol sortir i és completament respectable i s'entén i està superbé. Llavors el que passa és que tenia el dilema de dir què faig perquè la majoria dels vlogs potser no faig tantes coses jo sola, no? O tantes coses que us pugui ensenyar i llavors tenia una mica, ara entra el gat per aquí, mare meva, tenia una mica el dilema de què feia amb el tema dels vlogs, però bueno, finalment he decidit que els continuaré gravant. El que passa que us ensenyaré doncs només les coses que són meves i passa doncs que potser hi hauran menys tomes, sabeu? O sigui, potser quedaran més curts o bueno, no sé què passarà realment i també han de ser coses doncs, que a mi em vagin passant coses, perquè si de sobte estic doncs 2 setmanes que és feina d'escritori i la meva rutina com diària, si no hi ha res així que surti una mica de la normalitat, us ho gravaré una vegada, però no us ho gravaré cada 15 dies perquè seran vídeos molt avorrits, no? I llavors aquesta és una mica la intenció dels vlogs. Ara, em venia de gust fer-ne un de reentré, puesta a punto, tornar a la rutina, perquè crec que pot resultar xulo, sempre m'heu dit que us motiva a veure els bons hàbits, no? Els bons costums, i aquesta és una mica la intenció d'aquest vlog, portar-vos a mi en la tornada a la rutina. Avui és dimecres, 27 d'agost, i farem dimecres, dijous, divendres i segurament dissabte també, perquè he quedat amb una amiga i jo crec que us agradarà veure-ho. I aquesta és una mica la intenció del vídeo. Jo dilluns i dimarts ja he treballat, però ha sigut molta feina d'escritori i llavors no m'ha semblat com tan interessant gravar-vos-ho, perquè bàsicament aquesta setmana el que estic preparant és el grup de meditació dels dimecres a les 9, que us parlaré al llarg del blog del grup, i després estic preparant també el quadern de meditacions, que com sabeu serà la 6ª temporada i em fa doncs il·lusió, doncs cada temporada canvio les intros, gravo els vídeos, bueno, té tot una puesta a punto que aprofito l'última setmana d'agost per fer-ho. I avui doncs anem a la pelo perquè això ja està el tema una mica descontrolat i d'aquí una estona doncs sortim. Ara el que he de fer és contestar tots els comentaris que m'heu deixat a l'últim post d'Instagram on us parlo del grup de meditació i és una mica el que anem a fer, contestar tots aquests mensajitos demanant la info del grup, que a veure si tenim sort i són personetes noves que vindran a meditar. Hi ha gent que té automatitzat el fet aquest d'escriu-me un comentari i rebràs el link, però a mi m'agrada fer-ho un a un perquè així doncs us vaig posant nom i cara i bueno, és entretingut però ho gaudeixo. Vaig agafar les coses, vaig agafar l'autobús i me'n vaig anar cap a la pelo, que la veritat al matí, quan em vaig llevar, no m'esperava que faria un canvi de look tan radical. Bueno, jo el sento molt radical, a veure, m'he fet canvis de look a vegades més bèsties, però home, vam fer una bona tallada i vaig canviar el color que ja feia falta perquè duia com una metxa rossa que no, la veritat, ja no quadrava. I bueno, aquest és el resultat, a mi m'agrada molt, jo em veig molt natural, em veig molt jo, em van pentinar com jo em pentino a casa perquè no m'agrada sortir de la pelo pentinada de pelo perquè llavors fins que no em rento el cap a casa no veig la realitat i sóc molt impacient. Hola bombons, ja hem tornat de la pelo, m'agrada molt com m'han deixat, la veritat, el color, el corte, em trobo que m'afavoreix i ja estic jo preparada per la tardor. Ara m'he posat una mica com el pijama d'estar per casa perquè he arribat molt acalorada. He entrat a la perruqueria a les 12, he sortit de la perruqueria passades les 4, horrorós. I quan he arribat doncs m'he fet el dinar i ara aquí estic davant de l'ordinador una altra vegada. Ara vaig a posar-me a escriure perquè demà és dijous i ja us vull començar a enviar la carta d'amor, que com sabeu les cartes d'amor és la newsletter que us envio tots els dijous, que ara l'envio per Substack, que és una aplicació que està molt xula, i llavors doncs vull escriure-la perquè tinc bastant la idea del que us vull explicar i me pondré a ello. Més coses que us volia comentar. Us vull parlar del tema del grup de meditació i tal, però em fa l'efecte que això ho faré més endavant. Ai, mira, i ara m'he recordat que volia anar a fer una cosa. Volia anar a imprimir una cosa i m'he oblidat completament. He vingut de pet a casa i hauria d'haver passat per la copisteria. Bueno, jo crec que demà tindré un moment al matí i ho podré fer.
A veure, és que ho vull fer en el blog perquè us ho vull ensenyar. Tornem a passar vergonya gravant-nos pel carrer. Però és que és igual tenir vergonya, perquè si algú pensa malament, doncs pitjor per ell, no? Trobo que ara de sobte fa molt de vent. Bueno, estic anant a la copisteria, perquè us he dit que m'he oblidat de fer aquella còpia d'allò que volia fer. Llavors, doncs, dic, us porto amb mi perquè és una cosa que us vull ensenyar i que us vull explicar. I vaig imprimir-ho ara. I després torno cap a casa, deixaré això i me'n vaig perquè tinc la festa d'aniversari del Francesc, que no sé exactament... Jo crec que no ens donaran de menjar, perquè crec que és com en una espècie de lloc com de jazz. I llavors crec que no soparé. Però com que he dinat tan tard, la veritat que estic prou bé. I ara me'n vaig a la copi. A veure com queda això. Hello! Vale, ja ho tinc imprès. Què passa? Està com marxant la llum perquè sembla que vol ploure i vale que ja són les 8 i pico, que és com l'hora que ara ja es comença a fer fosc perquè enfosqueix abans, però jo crec que està més fosc encara de lo normal perquè vol ploure. A veure, tinc aquí una làmpara. Sí, millor. Vale. Ja tinc el que he anat a imprimir. Què passa? M'ha costat 3 euros i Milagros a Lourdes i tampoc és que m'entusiasmi la qualitat amb la que ha quedat ni la qualitat amb la que ha quedat com plastificat. Llavors pot ser que faci una altra còpia amb una altra banda més endavant. Però, bueno, m'agrada bastant. Us explico. Això que tinc aquí és el meu mood board per aquest curs. Jo normalment el mood board són com imatges de coses que vols aconseguir, és com per entrar una mica en l'estat d'ànim o sentint l'energia que has de sentir com per atreure a la teva vida les coses que vols que et passin. Això jo ho porto fent la tira d'anys i per mi soc la viva imatge de que aquests mètodes ben aplicats funcionen, perquè tot el que acostumo a posar i a planificar i a somiar, a mi em passa, la veritat. És veritat que no m'estic a la Bartola, jo sóc una tia que curra molt, o sigui, això també és important. Llavors, què passa? Aquest d'aquí, jo normalment, com us dic, els faig al gener, però aquest gener la meva mare estava malalta, l'havien d'operar i estava jo en un moment una mica xungo. O sigui, estava bé, però diguem-ne que ja... Ai, que bona l'aigua. Ja era prou difícil per mi estar treballant com si no estigués passant res, estar cuidant d'ella, tot i que, qui la va cuidar va ser el meu pare, i una mica tot plegat. Llavors, doncs, vaig passar del tema i vaig dir en un altre moment que jo estigui millor i tal. I ara, doncs, al final, l'any també comença molt al setembre i vaig dir-me, vinga, va, doncs el faré per aquest curs. Llavors he posat imatges meves, també, imatges, doncs, de com es veu ara la meva vida, també, però una mica, doncs, més enfocat també cap a on vull que vagi, perquè ara mateix, per mi, un dels meus grans somnis seria tenir un programa als mitjans, ja fos de ràdio, de televisió, o sigui, estic com molt enfocada en això, és el que a mi m'agradaria que em passés i també el que a mi m'agradaria que em passés és que un dels meus llibres doncs, fos top ventes, no? Són com els dos grans objectius que jo tinc i també doncs, vull escriure novel·la, o sigui, vull anar tirant cada vegada més cap a la ficció en quant a l'escriptura. Una ficció una mica biogràfica perquè ja em coneixeu, no? Però va una mica per aquí, els trets. I res, ja ho tinc imprès, he de pensar una mica on ho poso, no sabia si posar-ho aquí, però és com que ho veu molt la gent. Llavors jo crec que m'ho enganxaré com aquí a la taula, en algun espai, i així jo m'ho miraré cada dia i ho tindré com molt present, perquè al final la taula és on treballo i jo crec que és on té sentit que estigui. I ara sí, us deixo perquè me'n vaig cap a la festa del Francesc, que si no faré molt, molt tard. Un besito! Com esteu? Us prometo que és de dia, són les 12, però avui està el dia tremendament núvol i sembla, no ho sé, semblen les 8 de la tarda d'un mes d'octubre, és raríssim.
I bueno, aquí estic, vaig a crear perquè avui vull gravar les primeres meditacions de la 6a temporada del Quadern de Meditacions, que com sabeu és el meu podcast de meditació en català, per ser ahir la festa va anar molt bé. I avui, no us vull enganyar, avui estic com... Bueno, fa com uns dies que no és que estigui... No, és que trista no és la paraula, és com si de sobte m'hagués fet gran. No sé com dir-vos, o sigui, de sobte, ja et lleves i tens quasi 30, no? Ara en tinc 28, la meva mare em deia potser tens una mica l'acnès des dels 30. Llavors aquest curs, doncs jo l'enfocaré com els altres, no? Amb totes les coses que faig i no sé, al final són coses que m'agraden, que em fan feliç, però no sé, estic com... No sé, jo li deia a la meva mare, és com si hagués perdut una mica els meus colors. Però suposo que ara tindré una altra gamma, una altra tonalitat, no? O sigui, no sé, ja no seré fosforito. He de trobar la meva nova gamma de colors. Em venen colors otoñales ara del cap. No sé, és que tinc la sensació com si ja ho hagués vist tot, sabeu? Tinc com una mica com de crisi, o sigui, continuo fent la feina perquè realment m'agrada, però per l'altra banda penso, no sé, és que potser ja està, potser això ja està, sabeu? No sé. Però llavors em pregunto, què faig? I jo el que vull és escriure. Jo realment el que vull és escriure i comunicar davant de la càmera. És el que vull fer. Però per l'altra banda és el que faig. Però llavors dic, no sé, alguna he de canviar, però encara no sé el què. Bueno, la qüestió que vaig a fer això de la 6a temporada del Quadern de Meditacions, que m'heu deixat un munt com de temes que us interessen, molt interessants a la caixeta d'informació, i vaig a fer-ho. Heu triat la caràtula, perquè sempre us faig un story dient-vos, mira, estic entre aquestes dues imatges, quina us agrada més? Doncs us ha agradat més aquesta, però amb uns canvis que faré, que segurament faré ara, així ja tindré la imatge tancada. I he de crear la intro també, perquè abans de cada podcast sempre hi ha... Cada temporada creo una intro que és homogènia a tots els capítols i ara he de buscar la música com per aquesta temporada i fer-ho i gravaré ja doncs, les 2 primeres meditacions. Jo crec que són les d'aquest mes de setembre, que sortirà el dia 7 i al cap de 15 dies. Em penjo una cada 15 dies, són 2 al mes normalment. O sigui que ara aquest matí faré això. Bueno, aquest matí. És tardíssim ja, és migdia, però bueno, és el que hi ha. I em posaré a fer això, la veritat. És una mica la meva idea. I res. Guapetons, crec que ja tinc la intro de la 6a temporada. Us la poso, a veure què us sembla. Benvingut, benvinguda a la 6a temporada del Quadern de Meditacions. Jo sóc la Vilma Montoliu i sóc la veu que et guiarà durant aquest exercici. Descobreix els meus grups de meditació, retirs, tallers i llibres a www.vilmamontoliu.com o també a Instagram vilmamontoliu13. Comencem. Gràcies per ser-hi. Nice. Benvingut. A mi m'agrada, la veritat. Pues bueno, seguimos. La veritat que vaig aconseguir fer les 2 meditacions, gravar les intros, publicar-ho al podcast, o sigui que va acabar sent un migdia superproductiu. Vaig dinar ràpid i llavors me'n vaig anar cap a Barre, que he tornat al centre que anava el curs passat, perquè tot i que em vaig mudar vaig voler provar algun centre més a prop de casa, però cap lloc m'ha agradat tant com el que ja estic acostumada a anar. Benvinguts al divendres. Què tal? Mireu, he fet ja un munt de coses, he esmorzat i he fet una visita a una psicòloga nova perquè vull mirar-me unes coses i he començat a anar a un altre centre, que tampoc han de ser moltes visites, però bueno, ja us aniré explicant tot aquest procés, com evoluciona i com canvia. Però bueno, avui és divendres i ja hem fet això, hem esmorzat i ara estic de camí cap a casa per treballar una bona estona, que avui he de preparar un projecte que vull vendre i necessito tenir bones idees. No us vaig gravar res perquè era jo davant de l'ordinador tota l'estona.
Després, a la tarda de divendres vaig anar a barri i quan vaig tornar vaig estar llegint el que em va deixar perquè el Paquito es posa damunt de l'e-book i no puc llegir. I ara estic llegint Últimes tardes con Teresa i jo crec que d'aquí 15 dies ja us publicaré el vídeo de lectures de l'estiu perquè crec que us agradarà. Això és una toma perquè gaudiu. No? L'haguessis creat tu, no? Hagués començat abans a fer-ho tot. Aquesta càmera és una fita excuses. Clar. No pesa. La qualitat és excel·lent. Graves en vertical, tort del dret, del revés, com me surt... O sigui... És increïble. Que bé, tu, no? Madre mía, com em cuides? Això ja és el blog. Sí, estic gravant, però bueno, que ho puc tallar, Això és per seguir amb la Vilma Fit. Hem fet Vilma Fit Fitness i ara Vilma Fit Food. Vilma Fit Food. Els teus seguidors meditats, entrenats i menjats. Vilma Fit Flut, flip-flop, flut, flip-flop. Crec que no podem aprofitar res, tornem a començar. Mireu, els que veniu als retirs reconeixereu aquesta tassa tan xula que té la Neus aquí. Xin-xin, amb gazpachito. Aprofiti! Neus, m'estàs portant d'excursió perquè em volies ensenyar una cosa. Què és això? Això és molt gran, Mira, aquí tenim l'arbre mare de la floresta. D'aquest arbre surten tota la resta d'arbres i és un arbre mare perquè veieu que té una forma de cor o de... Cadascú, que triï de lo que estem parlant. A comentaris escriu. Exacte, comentaris ens dieu de què té forma. La corteza de l'àrbol. Ostres, és impressionant, Sí, cap a dalt, que bonic. preciós. Que bonic. M'agrada molt haver-ho conegut, això. Sí, és un plaer. Enchanté. Arbre mare de la floresta. I tu què posaries? Una musiqueta de fons? No, el riu ja fa la seva màgia, no? Ah, però sense sentirà nosaltres xerrar. No, però calla, vinga. Molt bon dia a tots i totes. Avui és diumenge i és el dia que us publicaré aquest vlog. Són les 11 del matí i ara a les 12 tinc classe de barre, per tant jo ja vaig vestida d'esport, hem esmorzat i superbé. La veritat que ahir el dia amb la Neus em va sentar molt bé i avui m'he llevat com sentint-me molt amorosa. Ahir vam anar a sopar amb la meva parella també por ahí i no sé, vaig com gaudir molt del dissabte i avui la veritat que em trobo molt bé, com molt contenta, molt inspirada i com amb molta... Sí, com amb una sensació com molt amorosa i com de voler com compartir aquest amor amb el món. Vull que tingueu el vlog aquesta tarda, per tant vull fer aquest trosset de vídeo una mica per donar-vos les gràcies per haver-el vist, perquè em digueu als comentaris com ho heu vist, que suposo que diferint una mica als altres, perquè ja us dic que la meva vida va evolucionant i, òbviament, tot el que faig també va canviant i això està bé. I us volia recordar que us podeu apuntar al grup de meditació, us vull ensenyar una mica de què va, és a dir, quan us apunteu al grup, entreu al grup de Telegram. I en el grup de Telegram teniu el calendari amb totes les meditacions que fem durant el curs, perquè seguim el calendari escolar. Llavors, quan no hi ha col·le, doncs no hi ha meditació, però mentre hi hagi col·le, els dimecres a les 9 doncs hi ha meditació. I en aquest mateix grup de Telegram és on jo us publico els àudios amb les meditacions, perquè si no podeu estar en directe, que ens trobem mitjançant Zoom, hi ha moltíssima gent que s'apunta igualment i les fa l'endemà amb l'àudio o quan li va bé. Llavors també us recomano, perquè a mi em teniu disponible per resoldre tots els dubtes i per ajudar-vos amb tot el que sigui, i crec que pot ser un hàbit molt bonic per incorporar aquest curs, aquesta estona per vosaltres i també per mi, òbviament, de connexió amb el grup, de meditació, fem un aprenentatge progressiu perquè practiquem moltes tècniques diferents i, mireu-vos-ho, us deixo el link aquí sota i de veritat que apunteu-vos perquè crec que us anirà molt bé, si no, no ho faria. Dir-vos també que les meditacions dels diumenges a les 9 que faig per Instagram, aquest curs serà diferent, no serà totes les setmanes, però comencem la setmana que ve
El gat em demana per obrir. Però comencem la setmana que ve i la setmana que ve això ja us ho explico per Instagram com funcionarà, d'acord? Ara vaig a acabar d'editar el vídeo, me'n vaig a barre i vaig també enviar-vos potser alguna newsletter perquè doncs, us apunteu al grup de meditació. Moltíssimes gràcies per ser-hi, per regalar-me el vostre temps mirant aquest vídeo i us envio una forta abraçada i ens veiem per aquí. Moltes gràcies.